d'aquesta junta directiva de l'Agrupació pel Comerç i la Indústria. Enguany ens hem reunit aquí per presentar-vos la campanya Nadal i els dispositius que hem organitzat amb el municipi. L'Agrupació del Comerç i la Indústria, juntament amb el nostre equip, hem plantejat una campanya on promoure no tan sols incentiu de beca comercial, sinó com evitar la fuga dels nostres ciutadans i clients cap als centres comercials tancats. Amb aquesta clau hem plantejat una campanya a Nadal on Santa Coloma és la proveïdora oficial de Ses Majestats i el Pare Noel a aquestes festes. Aquest Nadal tenim un munt d'ajudants que són tots els establiments col·laboradors d'aquesta campanya. Amb aquesta clau li vam oferir als nostres comerços realitzar tota una sèrie d'activitats on al mes de desembre poguéssim generar una oferta no només de producte de compra, sinó una oferta cultural i d'activitats. Més de 50 activitats, on cada dia a Santa Coloma hi ha una acció diferent, que poden anar tant des de la gastronomia a l'oci a la nostra ciutat, passant per arbres dels desitjos, un sorteig d'una cistella gegant que va a càrrec d'un dels nostres associats en col·laboració, rutes del vi, tapes, reunions de tapes secs, tallers de maquillatge i tallers fins i tot de manualitats per nens. A més, d'aquesta forma, li donem protagonisme a cada un dels socis que han participat activament, així com cada un dels seus establiments i localització d'ell i juntament amb els seus serveis, tant si tenen pàrquing o altres programes com podria ser la targeta de fidelització de la targeta ciutat. La regulació dels usos comercials que es poden dur a terme a cadascun d'ells amb un únic objectiu, que és incrementar la concentració de l'oferta comercial per millorar la capacitat d'aquesta per atreure clients i evitar la fuita de despesa comercialitzable que es fa fora del nostre municipi. Però no només això és necessari per millorar les activitats comercials del municipi, sinó que també hem de fer inversions en l'entorn urbanístic on aquest es desenvolupa per millorar aquesta capacitat d'atracció que jo deia abans. I com vosaltres sabeu, ja hem finalitzat, millor dit, el projecte del Mercat del Fondo i el seu entorn, mercat que ha d'actuar de locomotora en el barri del Fondo, i hem engegat el procés de reforma del Mercat Segarra i tota la peatonalització de més de 20.000 metres quadrats en el centre de la ciutat, que ha d'afavorir sense cap mena de dubte els interessos de l'activitat comercial. Associacions de comerciants, també de l'ACI, presentàvem el programa de locals buits. Amb el programa de locals buits el que pretenem és fomentar tots aquells locals que tenim a la ciutat que en aquests moments no tenen activitat comercial, en aquests eixos comercials principals que jo parlo, i millorar l'oferta perquè evitar que els colomencs i les colomenques facin la seva despesa comercialitzable fora del nostre municipi. És a dir, per què dic, o deia al principi que per nosaltres la campanya de Nadal del 2013 és molt important? Doncs perquè ja tenim en marxa totes aquelles eines que formaven part del pla estratègic de comerç d'aquest mandat i que veurem finalitzat cap al setembre de l'any vinent.